Hola, què tal? Són ara mateix les 9 i un minut del matí. Tornem a encetar el magazín informatiu L'Ebre al dia avui, que és dilluns 8 de gener. Han passat, per tant, 8 dies des que es va iniciar l'any i en queden 357 per a que finalitzi. Pel que fa al temps i a les temperatures, avui tindrem de nou un dia amb sol. El vent de mestral que hem tingut en els darrers dies anirà perdent intensitat al llarg de la jornada. Ara mateix tenim 7 graus a Tortosa, 8 graus a Amposta, 4 graus a Gandesa i tenen 6 graus a Móra d'Ebre, a la capital de la Ribera d'Ebre. Entre altres, avui els sants que se celebren són Sant Apolinar, Sant Eladi, Sant Eugenià, Sant Frodobert, Sant Julià, Sant Llucià, Sant Maximià, Sant Pacient, Sant Severí, Sant Teòfil i Santa Gúdula. Va néixer Gúdula en el si d'una aristocràtica família franca. Conta la llegenda que a Santa Gúdula li agradava anar tots els matins a resar, abans de l'aurora, en una capelleta dedicada a Sant Salvador. Un dia el dimoni, furiós, de veure-la tan devota, li va apagar la llanterna que portava a la mà. Gúdula se va posar a pregar, aginollada al fang, i la làmpada va tornar a encendre's miraculosament. Aquesta llegenda ha donat lloc al distintiu iconogràfic de la santa, que és justament una llanterna, a vegades substituïda per un ciri, que la santa porta a la mà, mentre el dimoni dona senyals de ràbia als seus peus i un àngel lateral encén de nou el ciri. Després d'una breu malaltia, Gúdula va morir probablement el 8 de gener de l'any 712. Avui se commemora el Dia Mundial d'Elvis Presley, una jornada per a commemorar el seu estil únic i l'important llegat que ha deixat al panorama musical. El món sencer encara recorda el seu estil únic i recorda l'important llegat que va deixar al panorama musical amb cançons com Burning Love, Heartbreak Hotel o Love Letters, cançons que no paren de sonar als nostres caps i que sovint cantem o xiulem, tot i que va morir l'agost del 1977 d'un atac de cor quan només tenia 42 anys. Un temps suficient per a marcar una fita, un abans i un després, en el món de la música i que també li va valer la consideració de mite i llegenda del rock. I pel que fa a les efemèrides del dia com avui, un 8 de gener del 1892, es produïa la revolta de camperols a Jerez de la Frontera, amb el crit de «Visca la revolució social». Era la primera vegada que s'enarborava la bandera negra a Espanya. El 1937 es publicava l'últim número de «La veu de Catalunya», un diari en català que s'editava a Barcelona des del 1899 amb dues edicions diàries. També, un 8 de gener, però del 1943, la pel·lícula «Rebeca» d'Alfred Hitchcock s'estrenava al cinema Coliseum de Barcelona. Un 8 de gener del 1982, Òscar Ribas Reig era investit com a primer cap del govern d'Andorra. I el 1959, a l'Havana, a Cuba, concretament a l'Havana, triomfava la revolució cubana amb l'entrada a la ciutat de les tropes de Fidel Castro. I finalment recordarem que justament un dia com avui, però del 2021, la tempesta Filomena paralitzava gran part de la península Ibèrica. A les nostres terres va tenir una especial incidència al Delta de l'Ebre. Fet ja este repàs, el 8 de gener, comencem l'Ebre al dia. I en aquest espai matinal, com sempre en directe, després de les vacances de Nadal, Cap d'Any i Reis, tornem amb les connexions que fem en aquesta hora per saber què és el que avui els oferiran els nostres companys i companyes dels serveis informatius dintre dels diferents espais. Per això anem ara a Radio Delta, deltacat.cat, com cada dia hi ha la nostra companya Leonor Bertomeu, a qui ja saludem. Leonor, bon any, com està això? Hola, Josep, molt bon dia i bon any per a tu i també per a tots els espectadors de l'Ebre al dia.
Pel que fa a l'actualitat, avui nosaltres parlarem d'este primer pagament dels fons de transició nuclear, que, com saben, es va realitzar el passat 4 de gener als tots els municipis beneficiaris, esta primera bestreta de 174.000 euros i que també ha arribat als municipis del Delta de l'Ebre, ja que Deltebre, l'Ampolla, Camarles i Sant Jaume d'Enveja també estan inclosos als fons de transició nuclear. Els explicarem també a què destinarà estos diners el municipi de l'Ampolla, que ha decidit destinar-los a millorar la piscina municipal per tal de fer-la més sostenible. Això pel que fa a l'actualitat, pel que fa a la programació, avui al Recapte, dia de mar, a partir de les 10 del matí, en directe, parlarà amb l'associació Delta Rescat de Deltebre, després dels pas dels Reis Mags, el passat 5-6 de gener, abordaran el fet de que una mascota no és una joguina i, per tant, totes les cures que cal tenir amb els animals, si és que els Reis Mags doncs, han portat alguna família, algun animal de companyia. Abordaran aquest tema avui al Recapte, a partir de les 10 del matí. I al dia Terres de l'Ebre, avui començarem l'any amb una entrevista a l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordan. Comença l'any, molts temes pendents damunt la taula, entre ells els pressupostos d'este 2024, que és una de les qüestions que abordarem avui a l'entrevista amb Jordi Jordan. Molt pendents d'aquesta entrevista amb Jordi Jordà. Leonor, moltíssimes gràcies. Que tinguem un bon any a deltacat.cat. Moltes gràcies. Molt bé, fins demà. I també per saber què és el que ara mateix s'està preparant a la redacció d'esta casa, de Canal Terres de l'Ebre, connectem amb el company Andreu Prunera, cap d'informatius. Andreu, bon dia. Bon dia, Josep. Bon dia, em sents? Sí, te deia que com s'han portat els Reis Mags. Bé, s'han portat bé en aquest cas. Jo m'he portat bé, per tant, els Reis també. Molt bé. I què és el que avui esteu preparant per a l'informatiu de les 3 de la tarda? Bueno, avui és un dia on anem amb aquells temes que marquen l'inici d'any i les dates que tenim de gener. Podem començar parlant de la campanya de rebaixes que ja s'ha obert als comerços de les Terres de l'Ebre amb la primera afluència de clients i que s'anirà allargant durant les properes setmanes després d'esta campanya de Nadal. Una campanya de Nadal on també repassarem l'ocupació turística, en este cas el ple absolut durant el cap de setmana i també el petit pont que hi va haver de cap d'any, doncs que ha marcat una bona tendència en aquestes festes de Nadal als allotjaments de les Terres de l'Ebre, sobretot també a la vessant interior. D'altra banda, també recorrerem a diversos municipis de casa nostra per veure el que ens van deixar les diferents cavalcades de Reis, la visita dels Reis Mags als municipis de casa nostra. D'altra banda, també anirem a la Terra Alta perquè, Josep, ha sigut la comarca de la sort durant este final d'any, repartint, recordem, un dècim de la grossa de la Loteria Nacional i també un dècim de la Loteria del Nen, del sorteig del Nen, en aquest cas a Corbera d'Ebre, i que es va quedar, en aquest cas, a l'administració. Els responsables de l'administració, veient la sort a Horta de Sant Joan, van treure un bitllet i que va ser premiat, 200.000 euros el dècim. Aquesta sort que també va somriure a Corbera d'Ebre. Llavors, la Terra Alta, un primer premi del Nen, un primer premi de la grossa de Nadal. I també viatjarem a Aràbia Saudí, on s'està disputant el Rally Dakar, on també tenim el Marcel Quirós, tortosí, competint, categoria BXS de cotxes, el tortosí. Farem un seguiment exhaustiu també a Canal Terres de l'Ebre, també com a algun dels sponsors que llueix el pilot tortosí al seu vehicle. Moltes gràcies, Andreu. Esperem que també tinguem un bon any informatiu, este 2024 que tot just acabem d'encetar. Una abraçada, fins després. Esperem que tinguem bones notícies. Una abraçada, Josep. I el que no sé si preguntàvem pels Reis al nostre company Andreu Prunera, no sé si a Dani Camacho també li han portat coses o ha sigut dolent i li han portat carbó. No, també m'he intentat portar bé, Dani. Sí? També. Bueno. Ara he de pensar en el següent. Molt bé, Dani, el que també hem de pensar és en este repàs a l'actualitat del dia en format de quiosc, en format de premsa.
Comencem del digital justament en aquesta notícia que ara dia Andreu Prunera, no? Exacte, una bona notícia que se'n va cap a la Terra Alta. A més, té número del primer número de la Loteria del Nen, el 94.974, que se va vendre un número a l'administració de Loteria de Corbera d'Ebre i que, curiosament, se va quedar a casa. En aquest cas, els mateixos propietaris són qui van comprar este número agraciat. També podem veure a l'ebredigital.cat una galeria de fotos de la cavalcada dels Reixos a Tortosa. I també podem llegir, pel que fa als fons nuclears, un tema que també n'anirem parlant molt durant aquest any com l'any passat, és que Ascó destinarà els fons nuclears per a millorar l'eficiència energètica del viver d'empreses. També podem llegir una altra notícia en matèria d'energia, que una empresa amb seu a Madrid autoritza a instal·lar una central solar fotovoltaica amb 48.000 panells a Batea. Al setmanari l'Ebre, per la seva banda, poden llegir que Protecció Civil desactiva ja l'alerta del pla Vencat, però manté la de fort onatge, en aquest cas, més a les comarques del nord de Catalunya. Aquí ens salvem una mica d'este fort onatge i, per tant, ja deixem una mica enrere el vent a partir d'avui. També podem llegir que justament ahir van començar les rebaixes a les Terres de l'Ebre i també que Protecció Civil va activar l'any passat una setantena de vegades els plans d'emergències en alerta, gairebé el 50% més que l'any 2022. Imagina Ràdio.cat també destaca este primer premi de la Loteria del Nen i també podem llegir el ple total per cap d'any a l'Ebre salva la campanya turística de Nadal. Anem ara al quiosc, comencem per La Vanguardia, que titula que la majoria de la investidura afronta la primera prova de foc. Se tracta de la llei d'amnistia, que superarà sense problema esta setmana el primer filtre al Congrés, però tres decrets de l'executiu per ara no tenen suport. I la fotografia per a aquest primer dia de rebaixes, ahir diumenge, que van obrir molts de comerços, sobretot grans superfícies, no tant petits comerços. El periódico destaca que Rússia redobla els atacs aeris a Ucraïna. Zelensky lluita contra el bloqueig de les ajudes financeres dels països aliats. El Punt Avui, per la seva banda, titula el fals mite del mascle alfa. Homes i dones comparteixen a parts iguals els problemes d'infertilitat i la fecundació. L'alteració de la fertilitat masculina continua sent un tabú, però per a les mirades patriarcals. I també podem veure aquests tres mesos per controlar el nord de Gaza. Ahir també diumenge se van complir tres mesos ja des dels atacs de Hamas i, per tant, tot el que va comportar després també atacs d'Israel. El diari Ara titula els números vermells posen al límit 27 ajuntaments. Els pagaments de rebuts de l'aigua, l'enllumenat i altres serveis i obres poden quedar pendents. 15 municipis endeutats per sobre del permès ja estan sota la tutela financera de la Generalitat. I acabem amb el diari Tarragona, que titula que Tarragona se la juga aquest any amb els fons europeus. Expliquen que la ciutat ha d'iniciar diversos projectes per a rebre 25,2 milions d'euros. Bé, també els fons europeus que han arribat a les Terres de l'Ebre amb diversos projectes que, evidentment, anirem seguint al llarg de tot l'any quan ja tinguéssim més informació dels projectes estos que seguin iniciant les obres. Enric Camacho, ens veiem després del repàs a les xarxes. Molt bé, fins ara. Perquè nosaltres ens quedem aquí, ja començant el repàs de l'actualitat de la jornada, que justament ve presidida per esta campanya de rebaixes després de la campanya de Nadal i Reis, ja que la majoria de petits establiments de les nostres terres han començat les rebaixes. Una campanya de rebaixes que arriba dividida entre la incertesa pels efectes de la inflació i el manteniment de les vendes. A partir d'aquest diumenge, els establiments ebrencs obriran les seves portes a l'espera de que milers de persones aconseguisquin les millors ofertes. Tot i les compres nadalenques i la pujada de preus, els comerços preveuen una gran afluència de gent, així com de ventes. Esperem que bé, perquè esta campanya ha sigut bastant bona a final, saps? I les rebaixes sempre van bé. Tal com ha anat la temporada de tardor i hivern, la previsió és que les rebaixes siguin bones. Home, jo prevec que aniran bé, perquè la gent fa fred i la gent té ganes de comprar. Vaja, esperem que bé, de la il·lusió la tenim. Deduïm que la gent tindrà necessitat d'adquirir els productes que no ho ha fet durant la temporada de tardor i hivern. Durant les pròximes setmanes s'oferiran descomptes que oscil·laran entre el 20 i el 70%. Han sortit bastant bons enguany, perquè és tot el 30%, que és el 50 i el 70% de descompte. Treballem en primeres marques i el fet de que tinguéssim un descompte sobre el preu de venta, ara, per exemple, comencem en un 15%,
és un, jo crec que sí, és bastant atractiu de cara a incentivar la venda. Depèn, doncs, un 30, un 20, depèn. Hi ha coses que són bàsiques que doncs, fas un 10, i hi ha coses més que hi ha coses més avant, també fem més descomptes, però sobre la marxa, depèn del producte també. Que són les primeres i està molt bé. I és que compradors habituals de les rebaixes d'hivern aprofiten aquestes dates per comprar articles, la gran majoria d'ells tèxtils. Sí, se'n compra bastant, tant com va per a l'home, per a mi, per al crio, jaquetes que sempre fan falta, pantalons, el crio creix i sempre s'han de buscar roba per anar innovant. En canvi, n'hi ha d'altres que es deixaran portar. Una miqueta sobre la marxa. Més productes de roba, segurament, i bolsos, sabates. La baixada de temperatures acompanyada dels primers descomptes de l'any són claus per vendre durant aquests dies articles i peces de roba que fins ara han estat difícils d'oferir al públic. Continuem amb temes econòmics, però parlem d'un altre sector. Els productors de musclos de les badies del Delta de l'Ebre han perfilat una aliança a llarg termini amb els pescadors de la badia de Roses. La base de l'acord és la d'establir cordades per a les cries del musclo en l'àmbit de la confraria de pescadors gironina. Les temperatures més fredes de Roses garanteixen una millor supervivència, mentre que l'increment de les temperatures a les badies del Fangar i dels Alfacs, com a conseqüència del canvi climàtic, provoquen una mortaldat entre les cries que pot ser completa, com l'any 2022, o de fins al 80%, com va ser l'any passat, arruïnant així tota una temporada. A més, la manca de roses de fitoplàctons, nutrients a l'aigua, com els existents al delta, va provocar que l'intent dut a terme per la cofradia gironina de cultivar musclos per si sols acabés sense èxit, perquè no acabaven d'engreixar-se. La cofradia gironina cobrarà per la venda de les cries cultivades als seus equipaments i, a canvi, els productors de musclos ebrencs podrien reduir entre un 40% i un 50% els preus de la compra de cries a Itàlia i Grècia i, a més, abaixar considerablement els costos de transport. I encara en termes econòmics, la producció d'oli d'oliva a la comarca del Montsià ha baixat al voltant d'un 30% durant aquesta campanya. Tot i això, des de les cooperatives ho veuen amb optimisme, ja que s'han pogut collir 10 milions de quilos d'olives i, per tant, s'ha pogut salvar gran part de la campanya, malgrat la sequera. Les pluges durant la floració de les oliveres han permès salvar la major part de la collita d'olives al Montsià. Tot i reduir-se en un 30% respecte a una campanya normal, s'han recol·lectat 10 milions de quilos d'oliva. A més, al sud de la comarca les dades encara són més positives, ja que la floració és més tardana. Les pluges que van hi haure ja quan estava florint l'etapa de floració de la mostra i d'això van anar molt bé, sobretot en la varietat tardana, i alguns termes municipals que normalment la floració se fa més tard, com per exemple pues, Mas de Barberans, la Sénia, Ull de Cona, pues la veritat és que l'acabament va ser molt bo de totes les varietats. No? Després dels anàlisis fets als olis de la cooperativa de Santa Bàrbara, que compta amb denominació d'origen protegida, la qualitat d'esta campanya ha estat excel·lent. Sempre se fan unes anàlisis organolèptics perquè és obligatori pel tema de segell de DDO, i la veritat és que la puntuació final és una puntuació molt alta, són fantàstics. Tot i això, encara queden unes setmanes perquè finalitza la campanya. Deixem l'economia i parlem de noms propis. En primer lloc, el de la degana del Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa, Marta Martínez, que ha estat escollida presidenta del Consell de l'Advocacia Catalana. D'esta manera, Martínez relleva la degana de Reus, Encarna Orduna, un cop expirat el seu any de mandat. Entre els objectius que Marta Martínez s'ha marcat hi ha el de promoure l'ús del català entre el col·lectiu, millorar el torn d'ofici, analitzar els efectes jurídics de la intel·ligència artificial i defensar un model de justícia de proximitat, així com el desplegament de la justícia restaurativa. La degana, de 56 anys, és de la Sénia, des d'on exerceix i està especialitzada en dret mercantil i urbanisme. Fins ara era la vicepresidenta del Consell i responsable de l'àrea de mediació i mètodes alternatius de resolució de conflictes. I un altre nom propi és el de Carlos Arrazola Martínez, nascut a Barcelona l'any 69, que és el nou president de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Llicenciat en Ciències Químiques, va iniciar la seva carrera professional al Departament d'Enginyeria Química i Tecnologies de Medi Ambient de la Universitat de Saragossa. Des del 2007 era el cap de l'àrea de control d'abocaments de l'ATXE i el 2018 va passar a ser el cap de qualitat d'aigües.
El 2020 va passar a formar part de l'equip directiu de l'organisme de Conca com a comissari d'aigües, el càrrec que ha exercit fins al seu nomenament ara com a president. Carlos Arrazola és el nou president de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre. Aquesta setmana s'ha fet efectiu el seu nombrament. Arrazola porta 20 anys vinculat a la Che i és natural de Barcelona. Substitueix al càrrec a Maria Dolores Pascual, que passa a ser la nova directora general d'aigües de l'executiu estatal. Arrazola, com a nou president, tindrà sobre la taula la gestió de la sequera i també la protecció del Delta de l'Ebre, amb el nou projecte de mobilització de sediments que ha començat en les últimes setmanes i que ha generat ja algunes crítiques d'institucions que l'han titllat d'ineficaç. I acabarem dient-los que el govern de la Generalitat ha fet efectiu el primer pagament del fons de transició nuclear corresponent a l'exercici de l'any passat, del 2023. Els 96 ajuntaments beneficiaris de les zones Penta 1 i Penta 2 de les àrees nuclears d'Ascó i Vandellòs 2 han rebut una primera partida de 174.000 euros en concepte de bestreta. Ha estat el particular regal de Reis per a molts ajuntaments. El govern de la Generalitat ha executat el primer pagament del fons de transició nuclear que correspon a l'exercici de 2023. Els 96 ajuntaments beneficiaris de les zones Penta 1 i Penta 2 de les àrees nuclears d'Ascó i Vandellòs han rebut una primera partida de 174.000 euros en concepte de bestreta. És un primer avançament de la totalitat del fons. La resta del pagament es farà un cop se sàpigui la producció elèctrica que han fet les centrals nuclears durant el 2023 i quan ha acabat recaptant la Generalitat mitjançant l'impost nuclear. La meitat de la recaptació es destina al fons nuclear, que s'ha de destinar a noves polítiques de diversificació econòmica a les dues àrees nuclears catalanes. Avui, 4 de gener, ja tots els ajuntaments han cobrat la primera bestreta del fons de transició nuclear. És cert que ja fa unes setmanes, des que el Departament d'Empresa va emetre la resolució, ja es podien incorporar als corresponents pressupostos municipals aquests ingressos derivats dels fons de transició nuclear. Ara farà falta l'última liquidació del fons. Estem esperant a veure quin ha sigut l'impost meritat, a quan puja l'impost per a saber quina és la part corresponent del fons i fer l'última liquidació als ajuntaments. Mai havia perillat, només faltaria, el cobrament dels fons per part dels ajuntaments. L'objectiu del govern és, però, de cara al 2024, que els diners del fons nuclear puguin anar a incentivar projectes empresarials i noves inversions, sobretot privades a les àrees nuclears. Enguany ha estat una excepció per la manca de reglament que ha de regular l'arribada d'aquests fons a l'empresa privada. De cara a la recaptació d'aquest any, però, el govern s'ha fixat com a objectiu que siguin projectes específics per generar nou teixit econòmic a les àrees nuclears de Catalunya. Hem de fer l'impossible per a que este 2024 els fons de transició nuclears arribin a les empreses, que són al final els actors que són capaços de generar més ocupació. I per tant, jo crec que tots hem de fer la feina per a que els fons de transició nuclear, el 2024, ja de manera molt majoritària arribin a les empreses del territori o a empreses que es vulguin instal·lar al territori. Els fons tenen com a objectiu crear noves activitats econòmiques a les àrees d'Ascó i Vandellòs. A dia d'avui, les centrals nuclears generen prop de 3.000 llocs de treball a la zona i està previst el seu tancament entre 2030 i 2035. Ja ha arribat l'hora a l'Ebre al dia de donar un cop d'ull als posts més destacats que hem vist a les xarxes socials, a X, en les darreres hores. Dani Camacho, què has trobat? Pues la veritat és que ara comentarem quasi tot, durant tot el repàs, aquesta possible llevantada que ens ve a tot el territori català, però també a les Terres de l'Ebre, durant este dimecres i dijous, perquè se n'està parlant bastant a xarxes del que podria acabar desencadenant aquesta llevantada. Per exemple, el meteoròleg de TV3, Francesc Mauri, diu que esta és l'acumulació prevista per als pròxims 10 dies, és orientativa, però sí que és un primer episodi de pluja general i generosa dels darrers, atenció, 39 mesos, i també de neu a muntanyes i algunes cotes mitges. Per tant, en els pròxims dies estarem pendents de veure què acaba desencadenant, tot i que no, òbviament, no solventarà tots els problemes de la sequera que venim acumulats des de fa molts de mesos, sí que potser anirà alleugerint una mica aquesta pressió als pantans. També veiem aquesta publicació d'Àlex van der Laan, que els models ja diuen que sí que hi haurà bastantes precipitacions, sobretot al nord-est de la península, i veiem que la cota de neu se trobaria entre els 800 i els 1.100 metres, per tant, ja veuríem alguna nevada més important al Parc Natural dels Ports. Sí que estos dies ja hem vist la primera enfarinada, podríem dir,
a Caro, sobretot en els pròxims dies, dimecres i dijous, com diem, sí que podríem veure alguna gran nevada. Tot però, i això, per exemple... Sí, sí. No, no digues dies. No, en dia que la portaveu de la plataforma en defensa de l'Ebre, Susana Vella, per exemple, diu que està llevantada. Pot ser bona per portar aigua i neu a Catalunya, però també portarà vent i onatge fort del mar que afectarà la costa del Delta. Diu que mai plou a gust de tots, perquè és això, les llevantades també afecten molt el front litoral del Delta. És el que et volia comentar justament ara, que esperem que efectivament acabi plovent de manera generosa, després de 39 mesos, 39 mesos, que es diu aviat, que no plou, però que també, atenció, als efectes que el llevant pot tindre a la costa del Delta, a veure si les mesures aquestes preventives que es van fer en els darrers mesos acaben funcionant. Sí, cal dir que en algun temporal no molt gran sí que se va poder frenar, per exemple, a la barra del Trabucador, aquestes obres que es van fer, ja van evitar una mica aquests microtrencaments. Verem, esperem que no passi res. Exacte. I que plogui, això últim. Sí, que plogui. Sí, exacte, que plogui, que anirà bé. Acabem amb una publicació del nostre company, Andreu Prunera, com dia abans, diu que la Terra Alta repartís un dècim del primer premi de la Grossa de Nadal i també un dècim del Nen, per tant, Horta de Sant Joan i Corbera d'Ebre, diu Andreu, que és la comarca de la sort. Se diu ràpid, 400.000 euros del primer premi, però una comarca com la Terra Alta... La llàstima és que això, que només hagués sigut un dècim en cada cas, sí. Tant de bo haguessin hagut més afortunats, no?, que no estos dos propietaris, en este cas. Que... I aquí també cal sumar els 10 dècims que es van vendre a Tortosa, del primer premi, de que la... sempre passava de llarg. Bueno, enguany podem dir que hem tingut una mica de sort. Dani Camacho, t'esperem demà. Moltes gràcies. Gràcies, fins demà. Nosaltres ara el que farem serà continuar amb el programa. Entrem ja a l'apartat de l'entrevista. Avui parlarem amb el senyor Òscar Ologaray, que, com saben, és el portaveu del grup comarcal de Junts pel Baix Ebre i regidor a l'Ajuntament de Tortosa. Donem la benvinguda a l'espai de l'entrevista a Canal Terres de l'Ebre, tal com ja els havíem anunciat. Avui tenim als nostres platós el senyor Òscar Ologaray, que és regidor de l'Ajuntament de Tortosa i portaveu del grup comarcal de Junts pel Baix Ebre al Consell Comarcal del Baix Ebre. Senyor Ologaray, benvingut, ben tornat, moltes gràcies. Hola, moltes gràcies per l'invitació. Abans que res, com ha anat el Nadal? L'han vingut carregat, els Reis? O... Bé, sí, és evident, han vingut molt carregats. Això també deu voler dir que ens han portat bé. I anava a dir, s'ha portat bé. I la veritat és que molt bé, unes festes també per poder descansar, però també per ja poder començar a preparar, a programar i a planificar tot este nou any que arriba. Just el dia de Reis vostè publica un article a l'Ebre Digital, Reducció a l'absurd, se titula, on lamenta que en un món ple de conjuntures, vostè diu de fake news, s'està renunciant a contrastar tot allò que ens envolta. La pregunta que li faig és, no troba que a vegades també és difícil contrastar? Per diversos motius. És evident, l'article el que volia fer era un paral·lelisme, no?, del món matemàtic, que és aquell del que provinc jo, el món potser més real, més del dia a dia. Estem envoltats de notícies, que sovint hi ha algunes que són molt difícils contrastar, però per això parlava, no?, de la reducció a l'absurd, que hi ha notícies que són tan absurdes que segurament hem de sospitar que no seran certes i per tant hem de buscar fonts per a contrastar i per això també és molt important anar en aquells mitjans de comunicació de referència a nivell territorial, no?, que contrasten la informació i que realment la treballen i no pot ser quedar-nos en aquells nous, també en parlava l'article, nous mitjans digitals que apareixen com a bolets, que realment no hi ha un periodisme detrás, sinó que es dediquen simplement a desinformar o a vendre els espais de publicació. No obstant, quan comença en sèrio la intel·ligència artificial, que Déu ens ha fet confessats també, serà encara més difícil. En fi, deixem-nos d'aquestes qüestions, podríem estar parlant-ne més temps. És evident. Però parlem ja del que ens interessa, parlem de política, parlem del Consell Comarcal del Baix Ebre, si li sembla. S'han aprovat els pressupostos, recordem que pugen a 27,8 milions d'euros el pressupost corrent, 40 milions pràcticament el consolidat. I que es destinaran a inversions 3 milions i pico, no? Vostès se van abstenir, tot i que van presentar també algunes propostes que els van ser acceptades. És evident, nosaltres quan el...
govern comarcal tenia elaborat la seva proposta de pressupost, ens el vam posar a disposició a l'oposició, el vam consultar, el vam analitzar i vam fer aquelles propostes que enteníem que podien millorar aquell pressupost. És evident que no totes es van acceptar, algunes perquè no hi havia capacitat pressupostària per fer-hi fons i altres perquè el govern tenia altres prioritats, com és normal. A partir d'aquí vam entendre que s'havien acceptat un seguit de propostes, però que aquell pressupost és evident que no era el pressupost que haguéssim fet Junts pel Baix Ebre si estéssim governant la institució comarcal. I per tant vam optar per abstindre'ns. Vam valorar aquelles propostes que s'havien acceptat, sobretot destinar més recursos a temes socials, a polítiques socials, també destinar recursos a millorar les condicions laborals dels treballadors de la institució, que entenem que és molt important, i també destinar més recursos a les entitats del territori, a través de les subvencions i premis que aporta el Consell Comarcal, perquè entenem que cal enfortir el múscul associatiu a la nostra comarca. Parlem de 40 milions de consolidat, és a dir, aquell pressupost que depèn d'organismes, d'ens, d'empreses públiques, fins i tot, no?, que depenen del Consell Comarcal, aquests 40 milions, i d'aquest ple va cridar l'atenció la desavinença entre els membres que formen l'equip de govern. Per exemple, va obligar a deixar fora de l'ordre del dia els costos dels tractaments de la mosca negra per part del COPATE, no? Se va dir que es buscaria una fórmula de consens. No sé si l'estan buscant. Suposo que el govern, que és qui té la competència, no l'està buscant. El que sabem és que abans que s'acabés l'any, abans de Nadal, s'havia de convocar un Consell d'Alcaldes per tornar-ho a debatre. Aquest Consell no es va arribar a convocar perquè no hi havia acord i, per tant, segueix aquest desacord. No? Sembla ser que al govern hi ha dos ànimes, hi ha un ànima que intenta imposar el seu criteri i va ser fins en aquell moment que la vicepresidenta primera va dir prou. De fet, va passar algo molt sorprenent que jo en política no havia vist, i és que la pròpia vicepresidenta Lenz se va abstindre en comissió a l'aprovació del pressupost com a crit d'alerta i com a mostra de dir, ep, si no... Aquí, si no es canvia això, no aprovarem el pressupost al pròxim ple on s'havia d'aprovar el pressupost, al pròxim ple de divendres. I, per tant, això també és molt significatiu, que tu mateix, com a grup polític, sigues qui presentes el pressupost, però a l'hora de presentar-lo t'abstingues. Bé, és, si més no, curiós, no?, i demostra que realment hi ha aquestes discrepàncies internes a l'hora de governar, que és fruit d'un pacte, doncs, que porta tot això. Esquerra està ben acostumbrats a tenir una gran majoria, una ampla majoria. El passat mandat al Consell Comarcal ningú qüestionava res, i en canvi ara s'han trobat en un soci de govern que és evident que defensarà primer els interessos dels municipis que els interessos del COPATE. No obstant, pensem que aquestes discrepàncies s'inicien únicament a l'àmbit del COPATE, no al conjunt de l'ENS, o... Bé, són unes discrepàncies que, com tu dius, se fan públiques en un tema del COPATE, però que al final s'ha d'aprovar al Consell Comarcal, perquè és l'ENS que gestiona el COPATE, però al final són unes discrepàncies que, de forma més, potser no tan evident, també les hi ha al dia a dia del Consell Comarcal del Baix Ebre. Sí, vostès han vist o noten aquestes discrepàncies? Sí, és evident, i quan vas parlant amb els diferents consellers veus, no?, que hi ha aquests diferents punts de vista, que sempre és evident que abans d'un ple s'intenta arribar a un acord, però jo crec que aquest va ser un clar punt de vista que no s'havien escoltat el seu soci, van haver de rectificar, i a hores d'ara encara no han trobat una fórmula d'acord. I a partir d'ara, què és el que preveu vostè al Consell Comarcal per en este 2024? És a dir, la relació entre equip de govern i oposició? Perquè l'oposició està... Jo crec que l'oposició, la relació que tenim amb l'equip de govern, amb els dos partits, és molt fluida i molt correcta. És evident que quan detectem algunes praxis que no s'han fet correctament o algunes coses que no són les que haurien de ser, ho denunciarem, ho explicarem, ho parlarem en Junta de Portaveus i també al ple. I jo crec que també tenim molts punts d'acord. Hi ha alguns punts d'acord, com segurament són la defensa del Delta, la defensa del nostre riu, també millorar el finançament de l'ENS, i és una de les assignatures pendents del Consell Comarcal, i el Consell Comarcal és un ENS finalista, és a dir, els recursos que rep són per a prestar un servei, i si rep el 60% de recursos de la Generalitat per prestar un servei, ha d'aconseguir l'altre 40% de recursos. I com ho aconsegueix? No pot pujar els impostos al ciutadà perquè no és un ENS que depengui dels impostos. El que fa és pujar-li les aportacions als ajuntaments. Per tant, els ajuntaments han de pagar més pel mateix servei. I aquí el que hauria de fer el president del Consell Comarcal i el govern d'Esquerra és anar a negociar amb les diferents conselleries de la Generalitat que no es redueixi aquesta aportació. Al contrari, que fins i tot que s'incrementi l'aportació que fa la Generalitat al Consell, per d'aquesta manera no ve d'ofegar més encara els ajuntaments que ja paguen molt per aquests serveis. Els problemes del COPATE podien vindre per aquí, no?
Els problemes del copate segurament agreujaran aquesta problemàtica, perquè el copate ha encarit molt i els tractaments tant de la resta com del sanejament. És evident que no es van fer els deures quan tocava, no es van fer les previsions, l'abocador del mas està pràcticament esgotat, per tant s'haurà d'anar a un altre abocador mentre s'amplia el del mas, i això generarà que s'hagin de pagar els costos per duplicats, els de mantenir l'abocador del mas i els costos al nou abocador. Això és una falta de previsió, que el passat mandat no es va fer, ja s'hagués hagut de començar a ampliar aquest abocador del mas, i evidentment això al final acaba repercutint sobre els ajuntaments, que molts d'ells ho acaben repercutint sobre el ciutadà, i per tant aquesta falta de previsió és evident, s'ha notat, i per tant el que esperem és que es puguin accelerar al màxim aquests tràmits durant el 2024 perquè l'ampliació de l'abocador sigui el més imminent possible. Deixem la Consell Comarcal, parlem de l'Ajuntament de Tortosa. Bé, una dinàmica, una política municipal que va acabar l'any 2023 amb certa controvèrsia, amb certes polèmiques, i que comença el 2024 amb certes polèmiques. El grup municipal de Junts per Tortosa ho ha demanat a l'equip de govern que deixés sense efecte la pujada d'impostos, dieu, per l'arribada de més de 2 milions d'euros no previstos per part de l'Estat, no? I és la reclamació que vosaltres fèieu, però que finalment no va tirar tant endavant. Jo crec que tot el debat que hi ha en relació a la pujada dels impostos a Tortosa ha estat molt, molt controvertit, perquè ha estat la pujada més significativa, més important de la història de Tortosa. A més, es produeix en un moment on portàvem 16 anys de congelació o reducció dels impostos, l'equip de govern de Junts per Tortosa, i per tant crec que la ciutadania que ho ha anat podent seguir ha pogut veure com hi ha un canvi importantíssim. Suposo que el canvi al que es referien quan es presentaven a les eleccions devia ser este, no? Pujar la pressió fiscal als ciutadans. Perquè el que és evident és que un increment del 18% de l'IBI, del 28% de la taxa d'escombraries o del 19% de l'IAE, de l'impost a les empreses, quan la resta de municipis del voltant, que són els que tu competeixes per atreure empreses, l'estan congelant, és evident que per a mi no és una bona política per captar empreses. Però tornant als impostos que afecten a la ciutadania, jo crec que és evident que les famílies notaran aquesta pujada de prop de 100 euros als diferents impostos que paguen al llarg de l'any. I és una pujada que nosaltres des d'un primer moment consideràvem que era innecessària, perquè hi ha molts factors que pots dur a terme, com per exemple optimitzar el pressupost, contenir la despesa també, i fiscalitzar el patró, veure aquelles persones que potser per desconeixement no estan pagant els impostos que toquen i per tant recaptar més. Nosaltres aquests últims anys hem aconseguit incrementar un 26% la recaptació de l'IBI anant a buscar aquelles persones que no pagaven, un 26% sense pujar els impostos a la ciutadania. Aquesta és la manera òptima de treballar per no haver d'incrementar la pressió fiscal. I pel que fa a aquests impostos, des del principi ja vam dir que no eren necessaris, l'equip de govern va tirar endavant amb el suport i amb el beneplàcit de la CUP, que sembla ser que ara les classes populars ja no li preocupen, i després, quan va arribar aquesta aportació, si no m'equivoco va ser el 16 de desembre, es va anunciar una aportació per part de l'Estat que s'incrementava i que a l'Ajuntament de Tortosa li tocaven més de 2 milions d'euros, vam entendre que en aquests 2 milions d'euros que el govern de Tortosa rebrà de més, encara és més innecessària la pujada d'impostos, perquè la pujada d'impostos de l'IBI, l'IAE i l'impost de vehicles s'aconseguien 2,1 milions d'euros. Doncs si et venen 2 milions d'euros de l'Estat, compensa-ho. Que és, per exemple, el que ha fet Amposta, o el que Movem i el PSC estan demanant a la Sénia, o el que Esquerra va demanar a Tarragona, per exemple. Per tant, jo crec que és evident que es podia fer, no va haver voluntat política per fer-ho. Crec que és una de les problemàtiques que tenen aquest govern, que s'encallen en allò que decideixen i no es veuen oberts a millores, quan hi ha millores que les podrien aplicar com aquestes, no volen rectificar quan s'equivoquen. Doncs bé, això crec que al final serà la ciutadania també qui ho valorarà, que veuran quan arribi el rebut dels impostos que hauran de pagar un increment desmesurat que no hagués estat necessari. No obstant, vostès van fer esta petició de manera pública, van fer una roda de premsa, ho han estat dient a través dels seus mitjans, de xarxes, però quan va arribar l'hora de la veritat, des de Junts per Tortosa, tampoc no es va presentar cap al·legació a les ordenances fiscals. L'al·legació és una al·legació si es considera que no estan correctament redactades les ordenances fiscals. És evident que els informes tècnics que hi havia són correctes. El que no hi ha és una voluntat política. És a dir, políticament nosaltres discrepem de la pujada d'impostos. Ara bé, això no vol dir que entenguem que els procediments que s'han seguit no estiguin ben seguits. Per tant, nosaltres com a tal entenem que el debat i on vam votar en contra és el ple, que és on corresponia fer-ho. Les al·legacions haguessin pogut ser, com per exemple en el cas d'Amposta, que es va detectar un error de forma i per això va haver algú que va presentar al·legacions
contra l'error de forma. És a dir, el recorregut polític el té al ple, i al ple on s'aprova inicialment i al ple on s'aprova definitivament, que en els dos casos Junts per Tortosa vam votar en contra i vam ser, crec que, molt contundents. Uh-huh. Fa pocs dies el grup municipal, el seu grup municipal, carregava davant, diuen, de la incapacitat del govern per tal d'aprovar els pressupostos per este 2024. Vostès diuen que a les alçades que estem el pressupost no sé si hauria d'estar aprovat, però com a mínim hi hauria de tindre un, no? un esborrany. Crec que com a mínim hauria d'estar presentat als mitjans de comunicació i a l'oposició. És evident que quan tu no tens una majoria absoluta per aprovar el pressupost, necessites negociar. Per tant, elabores uns comptes, els presentes als diferents grups i busques la negociació. No esperes que els grups et facin propostes. Un grup no et pot fer propostes en base a què, si no coneix els comptes. Primer, ha d'haver un esborrany dels comptes, ha d'haver un document a partir del qual treballar. Per tant, jo crec que aquí el govern, entenem que haurà compartit la informació amb la CUP, que són el seu soci. De fet, segons el que ens van dir en el seu moment, tenen un pacte d'estabilitat. La CUP s'havia compromès a aprovar els pressupostos, per tant, tenen els 11 vots necessaris. Jo crec que no s'entén com és que el pressupost no es va aprovar a finals de novembre, perquè entrés en vigor l'1 de gener. Però és que no és això, és que no es va ni presentar. És a dir, a hores d'ara encara no coneixem res del pressupost. Estem a 8 de gener, els dies aniran passant i el que això ha fet és que l'Ajuntament hagi de fer una pròrroga pressupostària per un mes, mes i mig, i després s'hagi d'aplicar el pressupost. Això és una feinada impressionant a nivell tècnic, és una manera d'aturar l'administració i és, evidentment, no tenir idea del que s'està gestionant, del que s'està governant. Jo crec que queda molt palès, no?, que no estaven preparats per dur a terme les tasques que tocaven. Si jo fos advocat del diable, ara li hauria de comentar que durant l'anterior mandat, governant Junts per Tortosa, va hi haure no un exercici, sinó més d'un exercici en què no van haver pressupostos. És correcte, no va haver una voluntat política per poder-los aprovar i, per tant, és evident que no van haver pressupostos, però el que sí que es va presentar van ser unes modificacions pressupostàries i una pròrroga pressupostària que el que feia era suplir aquests pressupostos, però des del dia 1 de gener ja hi havia la pròrroga pressupostària que et substituïa el pressupost. És a dir, si el govern ara de Movem Tortosa, PSC i Esquerra amb el suport de la CUP renunciés a presentar pressupostos i hagués preparat una pròrroga pressupostària, s'entendria que el seu pressupost és prorrogar el pressupost de l'any anterior amb les diferents modificacions pressupostàries que presentessin. Però és que no ha hagut això, ha hagut una pròrroga pressupostària per salvar els mobles i per poder passar aquest mes de gener, i després se suposa que haurà d'arribar un pressupost. És a dir, s'està fent la feina dues vegades perquè no se sap ben bé què s'està fent realment. I la seva queixa ve més per les dates en què estem o perquè realment vostès encara no tenen cap mena de documentació? Bé, jo crec que és evident que la documentació hauria de ser-hi, més si tu busques negociar. No pot ser que el senyor Jordan ens recrimini que no fem propostes d'un pressupost que no tenim. Jo, el senyor Jordan, entenc que porta molts anys a l'oposició i hauria de saber com van les coses. Primer es presenta un document, s'ofereix a l'oposició l'analitza i a partir d'aquí pot fer les seves propostes, perquè si no seria fer volar coloms. Suposo que és l'oposició que va fer ell durant els 12 anys que estava, i pel que fa a les dates, és evident que jo crec que han tingut temps suficient, estan governant des del juny, és evident que tenien temps perfecte, molt de temps per fer un pressupost, i al final això el que evidencia és una manca de treball, és una manca de destinar hores, és una manca de realment estar sobre tots aquests temes que s'hi ha d'estar, perquè governar un ajuntament no és fàcil, requereix molt de treball i sembla ser que a Tortosa en falta. Li feia aquesta pregunta al senyor Logaray perquè vostès també han acusat el govern de falta de transparència i de retards quan demanen informació, no? Per això li preguntava si es queixaven dels pressupostos perquè no tenien documentació o perquè estàvem a més de gent. Bé, pel que fa al pressupost, és evident que quan el govern ens faci entrega de la documentació han de passar 10 dies fins que puguin convocar el ple, perquè l'oposició tingui el temps suficient per examinar els pressupostos. I a part d'aquí, pel que fa a les instàncies de petició d'informació, sí que és evident que hi ha un retard molt important, i quan parlo de molt important és que el divendres ens van donar resposta per fi a unes instàncies que feien referència a l'agost. Per tant, estàvem demanant una documentació de l'agost i fins al gener no la vam tindre. És evident que això és una obstaculització molt important a la nostra tasca d'oposició,
Nosaltres estem a l'oposició i, per tant, hem de fiscalitzar tot allò que fa el govern, i aquesta falta de transparència i opacitat doncs, també diu molt d'aquells que deien que venien a canviar-ho tot. Suposo que el canvi també devia anar per aquí. I mira, avui ho contraposarem amb el Consell Comarcal, que és una de les l'altra institució on estic a l'oposició. En canvi, allí la documentació ens la faciliten immediatament. S'ha de dir que sempre que es demana algun document, el més ràpid possible, els mateixos serveis tècnics, és a dir, no cal ni que ens adrecéssim a l'estament polític, els mateixos serveis tècnics tenen l'ordre política de facilitar la documentació, perquè és evident que per transparència han de donar-la, i aquests retards jo crec que al final demostren el tarannà d'intentar posar traves a l'oposició, per tant que no puguem fiscalitzar tot allò que fa el govern. I és evident que hem hagut d'anar fins a 40 ocasions a la GAIP, que és la Comissió per a la Garantia d'Accés a la Informació Pública, i fins que no fem aquestes reclamacions a la GAIP, que li recorden a l'Ajuntament que té l'obligació de contestar, que és un fet molt greu no donar la informació, fins llavors no comencem a tindre les respostes. El que sí que a l'últim ple, recordo, no sé si era l'últim ple, suposo, sí, la portaveu de Junts per Tortosa, Meritxell Roger, es va queixar en el seu torn d'intervenció per exemple, de les convocatòries en plens extraordinaris i segurament que no amb el temps suficient. Extraordinaris i urgents. L'Ajuntament pot convocar plens extraordinaris quan hi ha algun assumpte extraordinari, és evident, però necessites 48 hores d'antelació a l'hora de convocar el ple. Quan no passa això, l'has de convocar extraordinari i urgent. Ens trobem que la dinàmica habitual d'este govern, el 58% dels plens que s'han convocat, són extraordinaris i urgents. I extraordinaris i urgents estem parlant en poques hores d'antelació. Es convoca un ple a les 3:30 de la tarda, pel següent dia a les 8:15 del matí. A les 3 els funcionaris acaben la seva jornada. Per tant, ja no podem consultar els expedients. Nosaltres vam arribar a l'últim ple sense tindre l'expedient del que es portava a aprovació. Per això ens vam abstindre, perquè no havíem pogut consultar la documentació. I això és evident que és una manca de transparència, demostra l'opacitat del govern, i fins i tot ens han arribat a convocar comissions en un quart d'hora d'antelació. Per tant, jo crec que demostra que van a última hora, que no tenen... Però un quart d'hora vol dir que li envien la convocatòria per al cap d'un quart? Rebre la convocatòria a les 2:15. Les convocatòries són telemàtiques, per tant, ens podem connectar per videoconferència, però jo crec que durant les festes de Nadal, un dia 28, crec que era 28 de desembre, enviar una convocatòria a les 2:15 per a les 2, crec que realment no és de rebut, perquè sí que durant aquell matí ens van enviar un WhatsApp que potser hi hauria una convocatòria, però jo crec que això és menys tindre també a tota aquesta gent que està a l'oposició i que no té la informació. I des del grup de Junts per Tortosa, què esperen per en este 2024? Parlem de l'Ajuntament, eh? Bé, jo crec que nosaltres esperem que realment el govern es posi les piles pel bé de Tortosa, perquè Tortosa ha de seguir avançant. Tortosa portava una dinàmica molt bona, la ciutat s'estava transformant, la ciutat estava creixent, a la ciutat estaven arribant empreses, van arribar Kronospan, Floret, Lucta, n'hi havia d'altres que també estaven interessades poder-se implantar a Tortosa. Per tant, jo el que espero és que el govern treballi, que això no es pari, que això no s'aturi, perquè de moment el que hem vist és que viuen de l'herència de Roger. No han licitat res, de moment tot el que hi ha és allò que ja vam deixar preparat, que amb prou feines han aconseguit executar-ho o licitar-ho, i per tant el que entenem és que cal que treballin, cal que treballin, cal que treballin pel bé de Tortosa, perquè el que falta per a la nostra ciutat és treball, treball i més treball. Veurem com evoluciona este 2024 pel que fa a la relació entre govern municipal i, en aquest cas, el grup municipal de Junts per Tortosa. Nosaltres sempre estem oberts a parlar qualsevol aspecte, qualsevol punt, i en aquest cas saben que qualsevol tema que necessiti del suport de l'oposició, si és positiu per a Tortosa, i votarem a favor. Com així hem fet en pràcticament la totalitat dels punts, perquè la nostra oposició no és una oposició del no a tot i de bloquejar-ho, al contrari. Hem votat a favor de qualsevol punt que ha portat el govern al ple i que és positiu per a Tortosa. És evident que hem votat en contra a l'increment de les ordenances fiscals, perquè entenem que tot allò que faci pagar més als tortosins pel mateix servei que es presta, entenem que no serà positiu. Senyor Òscar Olobaray, portaveu de Junts pel Baix Ebre i regidor a l'Ajuntament de Tortosa, que tingui un bon any 2024. Li estem molt agraïts avui de la seva presència als nostres platós. Igualment, bon any a vosaltres i a tots els que ens estan escoltant. I a tots vostès, com cada dia, només ens resta agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.